bona tarda. Avui parlarem del Past Perfect Simple, que és bàsicament igual que el Present Perfect Simple, pel que fa a la seva estructura, però encara més senzill pel fet de que és pel fet de que és passat, no pesat. Veurem quan s'utilitza i veurem quines són les paraules típiques que van associades. I fem recordatori del que vol dir la paraula perfect. Recordem que la paraula perfect significa dues coses. One and two. It means two things. One is that we're going to find the verb to have somewhere, en algun lloc, i com que és past perfect and not present perfect, doncs la forma del have que ens trobarem és el had. Ara ho veurem. I dos, com tots els temps perfectes, que en algun lloc haurem de posar a past participle. Recordeu, fregit, fregia, fregit. O cantar, cantava, cantat. Un participi de passat. Si fem memòria, recordarem que si és regular el farem que acabi en ed, sí, igual que el passat, és una gran casualitat, i si no, doncs, it's the third column of the irregular verbs. I ja està. Anem a fer un model en afirmativa amb el verb treballar. Anem a dir que jo havia treballat. I had worked. Anem a veure. Té el verb have? Sí, el té aquí. El té en passat? Sí, perquè el passat del have és had. Molt bé. Tenim una cosa. Té un participi de passat? Sí, és aquest d'aquí, perquè treballar, treballava, treballat. Work, worked, worked. I si fos un verb irregular? També seria exactament irregular. Si fem, per exemple, anar, que és irregular, doncs go, went, exacte, gone, go, went, gone. Sí, hem de dir que és possible que en comptes de I had worked o I had gone, simplement diguem I'd worked, I'd gone, especialment quan parlem. Quan escrivim, no. Quan escrivim queda molt millor posar had. Però quan parlem, si dominem l'anglès, veureu que dir I had worked és massa llarg. És molt més natural I'd worked, I'd gone. Molt bé. Doncs, dit això, podem fer un petit apunt aquí i recordar que had pot quedar simplement en de. Molt bé. Anem a fer la negativa, veurem que també és molt senzill. Sí, jo diria que ja l'esteu dient mentalment. I had not worked. I si fos irregular, I had not gone. I ja està. I, per suposat, seguint el mateix estil, allà on dèiem had not, doncs podem dir hadn't. I anem a fer les interrogatives. Deixem, com sempre, un petit espai aquí per si volem posar who, what, where, when, why, would, which, whose, o qualsevol combinació amb el how, no? Optional. I, com sempre, canvi d'ordre. Hi haurà una cosa que vindrà aquí i una cosa que vindrà aquí. Doncs el had el tindrem aquí, el subjecte aquí, i després el participi de passat, que seria worked. I si insistim en un irregular, doncs podria ser gone. Where had I worked seria on havia jo treballat, és a dir, on havia treballat jo, i where had he gone seria on ell havia anat, on havia anat ell. Posem aquí l'interrogatiu, aquí no es pot contraure.
Veieu, l'estructura és molt senzilla, perquè a diferència del present perfect, el past perfect no hem d'escollir entre have o has. Per què no? Doncs perquè, com hem dit abans, sempre és had, el passat és had, no tenim cap dubte, aquí no hi ha problemes, no hi ha trampes. Però un cop ha quedat clara quina és l'estructura, anem a veure quan s'utilitza. I aquí és una miqueta més problemàtic. Anem a posar que això és el present, una línia que representa el temps. This is the past. I si anem cap a la dreta, we'll face the future. Okay. Now, if you remember, the present perfect is a situation in the past that continues in the present or has an effect in the present or consequence. If you remember, the past simple is a situation in the past that finished in the past and in theory has no direct consequence or result in the present. I si el té, la persona que parla ha decidit que allò no sigui el més important de la frase i per això utilitza el passat simple. Molt bé. I on ens queda el past perfect? Doncs retenim un moment la idea del passat simple perquè el past perfect no és res més que el nostre plusquamperfecte. És a dir, una cosa que va passar abans. I si em permeteu la broma, una cosa que va passar before. Una cosa que va passar abans. La teoria és molt clara, però a la pràctica, molts alumnes, com que l'anglès no és la nostra llengua materna, quan arriba el moment, doncs ens equivoquem i no tenim clar què és el que va passar abans i què és el que va després. Val? Llavors, atenció amb això, dediqueu-li uns segons a pensar exactament què és el que va abans i què és el que va passar abans d'aquell abans, i llavors poseu el que toqui en past simple i el que toqui en past perfect simple. I sí, si us heu adonat, serà molt normal, de fet aquestes frases d'aquí ens ho posen molt fàcil, que en una frase del past perfect hi hagi una referència temporal que anirà, com no, en past simple. Parem-nos a pensar-hi, no? Si no apareix una frase en past simple, com podem saber que aquesta va passar abans que aquesta? És a dir, aquesta d'aquí ens fa de guia, ens fa de referència temporal. Serà difícil trobar-nos una frase en past perfect sense que hi hagi res més. Vale. I quines són les paraules que normalment ens trobem? Doncs són aquestes d'aquí, que serien quan, no? Seria, per exemple, quan la policia va arribar, els lladres havien esborrat les pistes, no? Que seria, anem a fer-ho perquè quedi aquí, que seria when the police arrived. És el típic exemple, The thieves had erased all the evidence, totes les proves, les havien esborrat, no? Quan la policia va arribar, els lladres havien esborrat totes les proves. També ens ho podem trobar amb el after, després. Val? Podria ser una adaptació d'aquesta frase, no? The thieves had erased all the evidence. After that, the police arrived, per exemple. Podria anar també amb before. Before the police arrived, the thieves had erased all the evidence. Abans. I ara deixem una menció especial al by i al by the time. By the time també vol dir abans, però inclou el moment del ara. Això normalment nosaltres no ho tenim. Val? La frase exemple seria by the age of 5 he had already
learned 3 different languages. Ho poso així abreviat, perquè avui doncs, vull mantenir-ho ben curtet. So, by the age of 5, abans, però inclòs a l'edat dels 5 anys, és a dir, que ell sabia 3 llengües diferents a l'edat de 4, segurament, però també a l'edat de 5, ho inclou. Si diguéssim before the age of 5 seria qualsevol edat, però no als 5. L'anglès té aquesta característica que amb el by inclou també l'ara. By the time és exactament el mateix significat, abans més ara, però si us fixeu, quan diem aquí by the time, m'he equivocat aquí, quan diem by the age, quan utilitzem només by, després, the age és simplement un sintagma. The age of 5, aquí no hi ha cap verb. Ara, si volem dir abans o ja abans i necessitem una frase, llavors necessitem by the time. Anem a posar un exemple, que serà molt semblant. Aquests d'aquí. I seria el següent, i amb això ja acabarem aquest vídeo, que seria by the time the police arrived, the thieves had disposed... Anem a posar l'assassí. The murderer had disposed of the weapon. Ja quan, a vegades podríem traduir-ho millor com ja quan, més que abans. Millor un quan i en algun lloc hem de posar l'abans. Ja quan la policia va arribar, l'assassí ja s'havia lliurat de l'arma. Per tant, resum, past perfect, una situació que va passar abans d'un altre moment. Per tant, en la frase, normalment serà una frase complexa on ens trobarem aquesta referència en passat simple, repasseu-ho si cal. L'estructura és facilíssima, no cal donar-li moltes voltes. Recordem també que ens trobarem when, after, before, by i potser també by the time. Si posem by the time, sí que necessitem, com surt aquí, sí que necessitem que hi hagi una frase. I aquí tenim el verb que demostra que això és una frase. Moltes gràcies per la vostra atenció.